Estem a la casa Colònies Torre del Coll. És una casa de colònies dirigida a nens, doncs, de 3, podríem dir, doncs, fins a l'adolescència, fins als 20 anys. Nosaltres treballem en grups, mínim de 10 persones, i bé, des de pensió completa, mitja pensió, una miqueta de tot, aquí ho poden trobar. La casa és una casa modernista de principis de segle passat, en el qual doncs, està composta de dues plantes, una planta baixa que hi tenim menjadors, una sala d'estar, una aula taller, i després ens anirem a la segona planta en el qual hi ha doncs, 7 habitacions. És una casa que està habilitada per disminuïts, per cadires de rodes, podríem dir, amb el seu lavabo, amb la seva habitació, en fi, amb la seva... que no hi ha barreres arquitectòniques. L'exterior, com molt bé heu pogut veure doncs, amb les imatges, doncs, està compost d'un apartat de jocs infantils, com columpios i tot això. Tenim una canasta de bàsquet, tenim taules de ping-pong, en fi, una miqueta que es pot fer una miqueta de tot, secció de barbacoes, taules de pícnic. Podem passar una vetllada doncs, al jardí, més de 3.000 metres quadrats, doncs, perquè els nens puguin córrer. Paral·lelament a la casa de Colònies Torre del Coll tenim l'empresa Vestiments Aventura, que és una empresa d'esports d'aventura. Si molt bé la casa de Colònies era per mainada, doncs l'empresa d'esports d'aventura també està dedicada a mainada. Vestiments Aventura és una empresa que va néixer doncs, ja fa 12 anys. Va néixer doncs, per ser una empresa de serveis, i en aquest moment encara ho és una empresa de serveis, però dedicada als més petits de la casa. Aquí els nanos poden arribar a fer de tot. Molt bé, veieu les imatges, doncs, des de caiac, des d'esquí, des d'esnou, raquetes de neu, tirolines, ponts de mico, ponts tibetans, inflables. Nosaltres et podem organitzar des d'un cumpleanys, una festa infantil, colònies, que és bàsicament doncs, amb el que treballem, colònies de 2, 3, 4, 5 o 10 dies, en el qual, com molt bé podeu veure, fan una miqueta de tot. Aquesta empresa, doncs, molt bé, ho podem fer tot per aquí a la casa, com molt bé veieu, doncs, podem anar al riu, ens traslladem i fem majoritàriament doncs, el tema de l'esquí, ho fem a l'estació d'esquí Vallter 2000, però som una empresa que estem oberts a tot i també treballem per altres cases de colònies i també treballem doncs, fora de Camprodon, fora de la província, i bé, allà on ens diguin nosaltres doncs, comptem tirolines, rocòdroms, parcs infantils, casals d'estiu, una miqueta tot el que ens puguem imaginar doncs, amb els més petits de la casa.